Aquest matí un grup de famílies de Down Lleida ens hem trobat a Vallfogona, a l'estudi del Julián, per fer una sessió fotogràfica molt divertida. I que l'objectiu final és fer un calendari de l'entitat i és un calendari una mica especial perquè aquest any Down Lleida fa 15 anys. Les persones amb síndrome de Down són persones com la resta de la població i volíem treure la seva imatge més maca, més simpàtica i més atractiva i crec que amb el Julián ho hem aconseguit. Ha passat com sempre, no? Els petits són els que més bé se belluguen, els que més costa de fotografiar, però realment s'han comportat bé. Al moment de fer la foto no hi ha hagut cap problema, al revés, els he vist que disfrutaven molt. Sí, moltíssim. La veritat que només veure'ls entrar per la porta i les cares que tenien venien molt il·lusionats i això et fa encara tindre més ganes de fer un treball així. La veritat és que les famílies de l'entitat són molt participatives i se la senten molt seva. I també el fet que els seus fills surtin a les fotos és un orgull per tots, no? Després que sàpiguin que tots aquests calendaris no es queden només a la família, sinó que estaran a despatxos, oficines, botigues, altres entitats i que la gent els veurà, també els anima a participar. Tots els mesos tindran el mateix estil, diferents poses, hem utilitzat mobiliari blanc, estava pensant de fer alguna cosa molt fresc, alguna cosa molt minimalista, molt blanc, tot destacant les seves imatges d'ells, com se comporten, que en aquest cas s'han comportat realment com a verdaders models. El tema de tindre maquilladores, les dues maquilladores, Yolanda i Marion, que han vingut de part de Bobbi Brown, i les peluqueres de Cebado, han donat també un aire més autèntic, més de professional, molt més bé i s'ho han passat molt bé. Me pareció una experiencia totalmente nueva para mí. Me daba igual que fuera un domingo, un festivo. Aparte por la crema de la careta. Que me parecía una idea muy interesante y una experiencia muy gratificante el colaborar con esta asociación de síndrome de Down y poder dar mi apoyo también en este evento. Se sentían que iban a hacer algo especial y sí, yo trataba de tranquilizarles y darles ánimos. El calendari l'ensenyarem a la societat en general a partir del divendres 5 de novembre, coincidint amb el sopar del 15è aniversari de la nostra entitat, que habitualment aglutina a moltes famílies, però també a molts empresaris, a polítics de Lleida, i és un bon moment de trobada i de poder difondre tots els nostres projectes.